Avui fem un pas endavant amb aquest dret als subministraments bàsics, que es tracta no només de mediar, no?, i plantar cara a les pròpies companyies perquè facin la feina, sinó d'empoderar els ciutadans i ciutadanes també perquè siguin conscients de la seva factura energètica depèn també de comportaments que ells facin, de millores en el seu habitatge o també de combatre algunes pràctiques abusives per part de les companyies. Es posa en funcionament a 3 districtes de la ciutat, a 9 barris, a Sant Andreu i a Sant Martí, amb la idea que aquesta sigui una primera prova pilot per anar-ho estenent al conjunt de la ciutat. Ara el que teníem, de tota manera, eren 2,5 milions en el pressupost i no se'n gastava ni el 40%. I, per tant, això volia dir que no estàvem arribant al nucli del problema. Per tant, creiem que amb aquestes oficines fem un salt endavant també per fer-ho.